Fa temps que esperava oportunitat com aquesta per adreçar-me a tots vosaltres. Noble poble, des d'aquest fòrum, el nostre estimat Cèsar, valorant més del que es mereix la meva humil persona, m'ha anomenat senador. D'això, el Cèsar veu que la vol... No. El Cèsar vol que la veu. Ja ho he dit. El Cèsar vol que la veu de les províncies de la Mediterrània arribi a Roma. D'això... I jo tot complint. Ja ho sé. I jo tot complint els desitjos del nostre estimat emperador. Seré el més fidel de tots els senadors pel bé del poble, de l'imperi, Molt bé, que bé que ho feu, amo! Com us estimo! Romans! Què són aquests crits? Naturalment, és el discurs que estic preparant i que pronunciaré davant del poble el dia que m'anomenin senador. Tu mateix em vas exigir que el preparés. Que no veus que el dia que et nomenin senador aquest discurs no et servirà de res? Què vols dir? Que no ets de ximple. Si un dia hem d'anar, que hi hem d'anar a Roma, hauràs de fer el discurs en llatí, en llengua de l'imperi. Ja hi som! No hi som ni serem mai a la capital si no t'hi esforces una mica més. Però el que m'hi esforçaré. Però, renoi, això de parlar en llatí... T'aguantes. Mira, faré el que pugui, però penso que el que més valorarà el nostre estimat Cèsar és la meva feina. Que no compleixo amb els deures de cònsol de l'imperi en aquesta província de la Costa Bravum. Que no recapto els impostos, i que no em plert d'or les arques de Roma, Sí, i ben poc les nostres. Això són mèrits i no pas parlar el llatí. Millor o pitjor? Ja ho veurem. I tu, què hi fas aquí com un estaquirot? Jo? Feia d'apuntador. Doncs apunta cap a una altra direcció. Una pudor d'aioli. Aioli! Has tornat a berenar? És que sentia un desmai. Sí. Ja puc esforçar-me jo, ja puc preocupar-me jo. Que no veus que les túniques que t'he encarregat per quan siguis senador et quedaran estretes? Com vols lluir a la tribuna d'oradors davant del poble i te fartes d'aioli? Noia, només han estat 2 llesquetes de res. Oi, Meneo? Les primeres. Després n'he perdut el compte. Quanta raó tenia la meva mare! Quin home! Tots els déus! Vine aquí, traïdor! Ai! No m'apreteu, sisplau, que tinc l'estómac ple! Ja has menjat més que jo, m'entava. Però jo sóc l'esclau tastador, jo només tasto! Fuig allà on no et pugui veure. Vés-te'n. Tu ets el culpable, tu, que tot ho tastes i ho trobes tan bo i m'ho fas tastant a mi. Tu tens la culpa. Vés-te'n! Vés-te'n a la cuina a veure què hi ha per sopar. D'acord. Vaig, tasto i torno. Quina dèria que té aquesta dona meva amb això de Roma. El cas és que a mi ja m'agrada, això de ser senador. I tant que m'agrada. Però ella em fa un gra massa. Altra vegada fent el ronso? Què et passa? No et trobes bé? Mireu-lo, el gran cònsol Cassio Crasso, el futur pròcer de Roma. En comptes de meditar en assumptes d'estat, només penses en menjar i jeure. I, esclar, per força hi has de perdre la salut.
Ja està. Ja estic en forma. Recorda-m'ho aquesta nit. Mira, si digereixo malament és per culpa de les meves preocupacions. Quines preocupacions. Tot això dels impostos! Però si tens els teus recaptadors que se n'encarreguen. Sí, però davant del Cèsar, jo en sóc el responsable i les responsabilitats m'atabalen. Doncs si ara t'atabales, què faràs quan serem a Roma? Dona, allà serà diferent. Pensa que estant al costat del Cèsar tindré més possibilitats de guanyar-me la seva confiança. Jo, només de pensar en la vida social, ja friso. Oi, sí. Honors. Una torreta a la Via Àpia. Recepcions. I vestits, joies. Banquets. Golafra. Dona, on anduvieron, fes el que vieron. Quan jo arribi al Senat, diré també tu seràs l'emperatriu del Coliseu i aniràs tota guarnida a veure el Cèsar amb vestits, cales i joies de museu. Quan jo arribi al Senat, diré meva, no perdré ni un tiberi ni un sarau. Faré orgies i a les termes cau una esclava. Ai, em refregui amb un massatge ben suau. A Roma vull anar, eterna capital de bacanal. A Roma vull anar, Viure a la capital s'ha fet per mi. a Roma vull anar. Jo moriré si he de parlar el llatí. Tu fes-me cas i fes la gara, el Cèsar el falada i tots dos hi guanyarem. Jo et faré cas si trobes la manera d'omplir-me la cartera tenint un lloc al govern. Amén! Senyora, l'esclau de les quadres diu que Caio Sempronius i la seva dona, Sina Restituta, venen cap aquí. Ja no me'n recordava. Què passa? L'altre dia vaig convidar a sopar els veïns. Tu i la teva vida social. Què vols? S'ha d'alternar. Hem d'anar-nos fent a l'idea del que serà viure a la capital. Octàvia, avisa el servei que tot estigui a punt per fer un gran sopar a l'hora nona. Això, un gran sopar. Cuita. Escolta, Filip, escolta'm. Com és que el Caius i la seva dona sempre el convidem nosaltres? Ja fora hora que ho fessin ells alguna vegada, no trobes? No. És molt millor convidar tu. Convidar vesteix. Qui convida és perquè gaudeix de bona posició. I això és el que vull que tothom sàpiga. Que tenim bona posició. I per què? I per què? I per què? No arribaràs mai a Roma si ets un mort de gana. A la capital volen gent que se sàpiga relacionar, gent de món. I sobretot això, de bona posició. Ah, doncs mira, la millor posició per mi és aquesta. Ai, fes de canviar-te, mou-te i fes alguna cosa. Que no vaig bé així, mira. Tu mateix. Jo vaig arreglar-me. Com sempre, seré jo qui farà quedar bé aquesta casa. Aquesta dona meva m'atabala. M'atabala. Però jo vaig menjar. Senyor, porto el vi. Ah, deixa'l per allà mateix. Sí, senyor. La vostra esposa està una mica alterada, no? Ja la coneixes.
En tota aquesta enrenou del Senat està que no viu. Ni deixa viure. Ell és així. L'exciten els esdeveniments importants. Mira, una setmana abans del seu casament no va dormir ni una nit. Després de la boda, sóc jo que no he dormit mai més. Tenim sort, amo. Avui hi haurà un gran sopar. Això va bé. Un gran sopar serà l'única cosa que em compensarà. Perdoneu, senyor, però crec que hauríeu de fer una mica de règim. Últimament us heu engreixat. Maneo, tants anys a la casa, t'han tornat un descarat. T'agafes masses confiances. Però si és veritat, senyor! Prou, Maneo, prou. O calles el faré fuetejar. D'acord, fem-me fuetejar, però us heu engreixat. Prou, Maneo, calla una vegada. Un es desviu pel seu amo i tot el que et treus són senyals a l'esquena. A l'estiu fan molt lleig. Un es desviu pel seu amo i tot el que et treus són disgustos. Part de sentit, que callis una vegada. Molt bé, esquartereu-me, martiritzeu-me. Pel que fa a mi, des d'ara sóc sord i mut. Així de sobte? Quina sort. És una malaltia. Ai, pobre Maneo. Ave, Craspo. Ave, Caius. Sina, benvinguda. Agraeixo profundament que hagis deixat les teves ocupacions per acceptar la nostra invitació. És un honor. N'hi ha moments, pocs, però n'hi ha, que els negocis poden esperar. I què? Teniu notícies de Roma? Naturalment, com ja sabeu, el Cèsar en té una gran efecte i en té puntualment informat sobre assumptes d'estat. Bé, ja sabeu que el meu marit també l'aprecia força al Cèsar. Els negocis de Caius donen bons beneficis a les arques de l'emperador. Sí, però imagineu-vos si el nostre estimat Cèsar se n'interès per un comerciant de províncies, que no sentirà per un dels seus cònsols preferits. Bé, veurem les seves preferències quan nomeni el nou senador. Ja sabeu que el meu marit pot ser el designat. Lamentablement ha de triar entre nosaltres dos. Naturalment, el cònsol de la província. Naturalment. Llàstima que en aquest moments tingui certs problemes. Problemes? Quins problemes? Últimament s'han produït alguns aldarulls per aquí. No cal amoïnar-se per 4 cridaners independentistes. Fan molt soroll i al Cèsar això no li agrada. Oi, Caius? Gens. No res, sempre n'hi ha hagut d'aquests per aquí. Però diuen que el cònsol no fa res per aturar-los. I això al Cèsar? No li agrada. Un càrrec de cònsol sempre comporta problemes. I això el Cèsar ho sap. Ho sap. Realment al Cèsar li agrada envoltar-se de gent amb visió comercial. Això, amb visió comercial. Però la política l'han de fer els polítics. Va, prou, ja està bé. Durant molts anys hem estat amics, no fem que aquest assumpte ens enemisti. D'acord. Senyor, acaba d'arribar un oficial que vol parlar amb el cònsol. Deuen ser notícies de Roma. Corre, anem a rebre'l. Ai, perdoneu, amics, tornem de seguida. És un instant. Són assumptes d'estat. Ai, Caius, deurà ser el nomenament. No ho crec pas. Els meus informadors em van jurar que el Cèsar encara no tenia decidit. Ai, no suportaria que aquesta bola de greix fos senador.
el que no suportaria és no ser-ho jo, amb tots els diners que podria fer a Roma. Quan la bossa sona, la vida és més maca, la vida és més bona, i arriba el moment que tenim diner, trobes la manera de guanyar-la més. Ara vull manar, i per això a Roma aviat he d'anar, comprar tot el vots, donar municions, fer sonar la bossa per ser senador. I com gaudirem a la recepció. Farem més diners concedint favors. Com m'agradarà veure els gladiadors. Si hem d'anar a Roma, si algú ha d'anar a Roma, aquest seré jo. Em passaré el dia d'amor en amor. Passaré les nits juntant els tresors. Moriré la vida com sobre una flor. Si hem d'anar a Roma, si algú ha d'anar a Roma, aquest seré jo. Senyors, permeten que us presenti. Caius Sempronius, la seva esposa Signa Restituta, el capità Marcus Galanus. Ave, capità. Encantada! Ave, Oh, quina potència! gràcies. Això, sóc l'oficial ajudant del general Delirius Maximus. Capità, la vostra presència honora la nostra casa. Seieu, sisplau, seieu. Veniu de Roma? No, noble senyor. Les legions imperials del general Delirius tornen de la campanya de Cartago. A les llunyanes terres de l'Àfrica, l'imperi estén el seu braç poderós i el general du al Cèsar la glòria de victorioses batalles, esclaus i tresors de valor inimaginable. Jo sí que puc imaginar-los. I què? Ha estat dura la campanya africana? Molt, bastant més que la conquesta de la Gàlia. Els enemics eren forts i valents, i això sense tenir en compte els elefants. Oh, elefants! Grans bèsties entrenades per atacar-nos, enormes perquiters ensinistrats per la lluita. Oh, quin horror! Creieu-me si us dic que aquestes feres són capaces de recordar totes les ordres militars rebudes durant anys. Quina memòria! Sí, senyora, d'elefant. Així i tot, heu vençut. Era el nostre deure. La història ens ho reclamava. Oh, capità, sou un heroi! El mèrit és del general Delirius, un gran estrateg. Suposo que tindrem l'honor d'acollir-lo aquí, a casa nostra. Sí, jo m'he avançat per fer-ho saber que el general arribarà demà mateix. Capità, us prego que accepteu de sopar amb nosaltres i de passar la nit a la nostra humil mansió. Serà un honor. No, els honorats són nosaltres. Però abans suposo que voldreu prendre una cosa i refrescar-vos una mica després d'aquest tan llarg viatge. I tant, descanseu uns moments. Us enviaré un esclau perquè us mostri les vostres dependències. Mentrestant, nosaltres passarem al menjador. Senyors, Bé, fins ara, capità? Quina dona! És clar que un s'ho val. Senyor? Per tots els déus!
Però que n'ets de bonica? Qui ets? Que potser ets la filla de la casa? No, senyor, jo sóc una esclava. Els amos m'han enviat perquè us mostri les habitacions. Són cap aquí, sisplau. Un moment. Mai havia vist un rostre tan meravellós. Veritablement no sembles una esclava. No sempre ho he estat, senyor. El meu país fou conquerit pel vostre exèrcit. Si comencem amb indirectes... Perdoneu, senyor. Acosta't. Sí, tu, acosta't. Sí que n'ets de bonica, per Júpiter. Senyor, I d'on ets, preciosa? el meu pare era el príncep d'un petit país prop de la ribera de la Gàlia, prop de la frontera amb l'imperi romà, anomenat Monte Carlo. El conec. I no em porta gaires bons records. Senyor, Una vegada al teu país vaig perdre tots els meus estalvis. sí, ja m'ho han dit ja que el meu país era molt de jugar. I no ets desgraciada sent esclava? No, senyor, era molt petita jo quan va passar tot això. I llavors ja vaig ser reeducada per complaure els amos. I com te dius, preciosa? Octàvia. Octàvia. És nom de princesa. Oh, Octàvia. Dolça Octàvia. Ja fa massa temps que només penso en fer la guerra. Potser sigui el moment de pensar en l'amor. Qui ets? Contesta. No pot? No pot què? No pot parlar. És una història molt trista. El pobre Meneu s'ha quedat sord i mut. Bé, criatura, com et deia, acosta. Capità Galanus? Vos? Silenci, Marcus, era per Marta. Bé, a mi em perdonareu, les habitacions són al fons. Oh, Octàvia. Ets l'Octàvia Meravella. Capità, escolta'm atentament. Sí, senyor. He entrat a la casa sense ser vist. No ho comprenc. Jo tampoc, perquè un gos sí que m'ha vist. Jo he organitzat un merder de 1000 diables. Quin mal! No el dec portar enganxat encara, oi? No. Bé, m'explicaré. En aquesta vila hi ha dues persones que opten al càrrec de senador per la província. El Cèsar m'ha demanat que l'informi de qui serà el més adequat. Un d'ells és Cassio Crasso, l'amo d'aquesta casa. L'altre, Caius Sempronius, un mercader. Un mercader senador? Ui, no saps com són la gent de per aquí? Tots van de cara a Sesterci. I el Cèsar vol dir preparada per tots temes comercials amb les colònies. Ho comprenc. I estem de sort. Per què? Precisament Caius Sempronius i la seva dona es troben sopant en aquesta casa. Perfecte! Veus el que et deia? Sopen de franc. Però encara no en tinc la disfressa. He de fer que cap d'ells no sàpiga qui soc. Si em presento com a general, cada un d'ells intentarà afalagar-me perquè em pari el Cèsar. Demà em presentaré com a amic teu. Així els faré parlar sense que sàpiguen que estem parlant amb el seu jutge. Però senyor, voleu dir? Qui és aquest? No us preocupeu, és un esclau sord i mut. Com et deia, l'elecció no és fàcil. Tant Caius com Crasso han fet bons serveis al Cèsar. Cal que estigui segur per triar. Comprenc. Què vol que faci? Té, guarda aquest pergamí. Me'l va donar el Cèsar. Ell mateix va escriure aquí les qualitats que ha de tenir un nou senador. Demà comprovarem si les seves respostes són el que desitja l'emperador. Molt bé. I què més? Fes que Caius i la seva dona passin la nit aquí. I demà jo em presentaré. I per què no aquesta mateixa nit? No, ara tinc feina. Això d'anar d'incògnit té els seus avantatges. Faré un tomb per la vila, en aquesta època de l'any. Hi havia molt turisme a la costa. I hi ha unes fenícies que... D'això! Ave! Ave, general! És gros, això.
un gloriós general de l'exèrcit romà amb tota la dignitat mossegada. Ja era hora. Noi, tot es complica avui. Digues-m'ho a mi, mentre esperava que em cridessis, ha baixat un home. No sé si m'ha vist, però per si de cas, l'he bordat i l'he mossegat. Crec que encara corre. Bé, anem al gra. Ho tens? Sí, espera. Només te n'he pogut aconseguir la meitat, però demà tindré la resta. Hauré de tornar. Sí, però el problema és que hi haurà molt de tràfic per la casa i no sé si podré estar per tu. Tu tranquil. Deixa la bossa amagada per aquí i ja em coneixes. Entraré silenciosament i l'agafaré. Però és amb molt de compte, Tu tranquil, saps que em moc com una ombra. Sí que et mols com un ombra, sí. Amic Mineo, aquest hora ens anirà molt bé. L'alliberament de Catalònia necessita finançament. Ets un bon patriota. Ah, jo sí! I de franc! Els prenc el meu amo, els calés. No entenguis que no se n'adoni. Perquè creu que els hi prenen els recaptadors. I els hi fot cada escàndol. I ells què diuen? Doncs què vols que diguin? Com que és veritat, no s'hi aclareix ningú, tio. Embolica que fa fort. Oh, això mateix. I escolta'm, Metelo, està molt bé que alliberem Catalònia, però no podríem alliberar els esclaus, també. Tots som esclaus de l'imperi romà. Sí. Tenir els amos a Roma és molt fotut, però no saps què és tenir-los a casa. A més, què guanyaries sent tu lliure? Tu hauries de buscar la vida, en canvi aquí vius bé i menges de franc. Mira, si vols, et canvio el lloc. Més, el teu lloc és estratègic. Des d'aquí pots fotre-li els calés a l'opressor. És que jo el meu amo no el veig gaire opressor. En canvi, la seva dona... Tot aquell que defensa l'ordre romà és traïdor del país. Malgrat que el Cèsar ha decidit anomenar-nos capital de l'Hispània Interior, hem de lluitar per ser lliures d'una vegada per totes. Això! Lliures del tot! Amic Mineo, recorda els herois. Recorda els alergats lleidatans a la clandestinitat. Recorda Indíbil, Mandoni, ells són l'exemple que hem de seguir. Per cert, els van pelar, oi? Però amb nosaltres no podran. Nosaltres estem organitzats. Això. Volem independitzar-nos pacíficament. Sí, i muntar un referèndum. I allò de l'altre dia al circ. Oh, espectacular, impressionant! El nostre equip de gladiadors lluitant contra el de la capital. Oh, i van vèncer! Sí, per 5 victòries! 5-0, quin moment, Meneo! Força cata! Els nostres gladiadors són més que un grup. Ostres, m'agrada la frase, tu! Mira, més que un grup. Aquesta és la lluita diària. Uns humiliant a l'equip de l'imperi i els altres robant-li el cònsol. No em diguis que no és heroic i excitant. Ja, però a mi el que m'excita és que si m'enganxen... És un risc que s'ha de córrer. Sí, però potser, no sé. Potser valdria la pena córrer per evitar el risc, no? Ànim, Mineo, tot sia per Catalònia. Tot sia per Catalònia, tu. Quants anys hauran de passar per poder-nos alliberar de l'imperi que ens domina, pobre poble català. Si tenim la nostra llengua i no volem parlar llatí, fes-te fotre Maria Antònia, pel que es veu hem de patir. Dolça Catalònia, t'alliberarem.
poble. Però tindrem govern, som sabem de Catalònia, tant si es vol com si no es vol. Quin sopar per Júpiter! Hi havia tants plats per tastar que no puc dir ni fava. Els impostos que prenc el meu amo van molt bé per la nostra causa. Aneu! Ja era hora! Per què? Durant el sopar m'has dit que volies parlar-me. Senyor, sí coses. Quines coses? El general Delirius Maximus ha estat aquí. Tu ets boig! Has begut massa aquest vespre! Però creieu-me, senyor, l'he vist jo mateix. Sí, home, sí, au. Té, pren-te'n unes herbetes, que així et tranquil·litzaran. Apa, noi. Molt bé, doncs si no em voleu creure, pitjor per vos. Sé com fer-vos senador. Ep! Això és una altra cosa. Apa, parla que t'escolto. El general Delirius Maximus ha estat aquí. Vindrà d'incògnit, tu. General d'incògnit, per com? Doncs, amb una túnica. I com és? Pues no sé, normaleta, pues jo què sé, té de cotó, té un cinturó aquí, és de coll rodó, és això fungit per aquí... El general, vull dir, com és el general? Bueno, el general, sí. Però pues és normal. De fet, no és massa gran, no. Jo diria que és més aviat baixet, sí. I no és massa gras, no. Jo diria que és esquipit, sí. Una descripció fantàstica. Gràcies. Ui! Jo esperant una visita oficial i el general d'incògnit. No ho entenc. Doncs jo sí. El general vindrà fent-se passar per un amic del capità Marcus. I? Doncs ha de venir per informar-vos a vos i a en Caius, i així us parlarà amb vosaltres sense que sapigueu qui és. I què hi guanyarà amb això? Doncs ha d'informar el Cèsar sobre vos i en Caius, i pensa que així us coneixerà millor que presentant-se com el vostre jutge. Bona informació, Meneo, perfecte, bona informació, molt bé. Així, si jo sé qui és, sense que ell sàpiga que jo sé qui és, podria dir-li el que li diria qui és, però fent veure que és el que jo sé que no és. Doncs això no és tot. El general pensa fer-vos una mena d'examen. Què vols dir? Li ha donat un pergamí al capità Marcus amb les preguntes que el Cèsar vol que us faci i les respostes que més li agradarien. Un pergamí, dius? Sí, senyor. Necessito veure aquest pergamí. He de tenir una bona idea. És molt difícil. Veure el pergamí? No, que tingueu una bona idea. I què n'han fet del pergamí? La té el capità Marcus a la seva habitació. L'única solució és fer-lo sortir i entrar-hi. Però com ho farem? Ja ho sé! Ja ho tinc! Vine amb mi, Meneo! Corre, passa davant! Va! Ja ho tinc! Per aquí, Clàudia. Sí, senyora, però crec que la senyora hauria de ser dormir, ja és molt tard.
Oh, calla i escolta. Sí, senyora. Ets la meva esclava de confiança i per això confio en tu. Ara he de veure el capità Marcus. Mentrestant, tu vigila que no es desperti el meu marit. I si s'aixeca, m'avises de seguida. Ui, senyora, no crec pas que es desperti amb el que ha begut. I ara, prepara't, capità. Signe restitut a filles de nobles patricis, ve a buscar-te. Capità! Capità Marcus! Capità! Ets tu, Octàvia? Per vacos! Quina aparició! Què deu voler ara aquesta? Capità, no podia dormir, necessitava veure'l. Senyora? Oh, res de senyora, digue'm Signe. Bé, què vols de mi, Signe? No t'ho imagines? Tu ets un fort guerrer i jo una dona dèbil. Senyora, que ve el vostre marit. T'espero a la meva habitació. És la segona porta, la de color blau. No cridis, capità. No sé què els dono, però avui només puc pensar en Octàvia. La meva Octàvia. Aquests diners em faran que el capità em faci de bo al davant del general Delirius. Salve, capità, a tu et buscava. Caius! Deu haver sentit parlar amb la seva dona? Capità, no us podeu imaginar com admiro els nostres nobles guerrers, herois com vos, que posen el món als peus de Roma. Gràcies, Caius. Capità, jo sóc un home de negoci, ja sabeu, comprar i vendre, però amb un marge, esclar. Ja no sóc jove i a les nits estic molt cansat. Això no és vida per mi. No ho comprenc. Vos em podeu donar una nova vida a mi i a la meva esposa. Per Neptú. Sap allò de la seva dona? Senyor, ja n'he parlat de l'assumpte i jo no crec que estigui bé. Com no ha d'estar bé ajudar a un humil servidor del Cèsar? Teniu, és només una petita mostra del meu afecte i gratitud. Però, Caius, jo no puc acceptar el meu honor. Doneu-lo al temple, feu sacrificis en honor al Cèsar. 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 Emperador. Però us teniu que quedar. Bé, jo... Ni una paraula més. Només us demano que em feu quedar bé. Expliqueu-li els meus mèrits i feu-me feliç. Aquest és boig. Vol que em fiqui al llit amb la seva dona i que sobre li parli d'ell. Feu-lo, capità, i sempre us estaré agraït. I la vostra dona ho sap? No, però se'm mor de gana. Quan li expliqui li semblarà perfecta. I la idea és vostra? I tant, soc un home d'acció, jo. Quin disbarat. Però jo no puc. Prou, ara marxo. Endavant, capità. Feu-s'ho per mi. Uns anys a les milícies i quan tornes tot ha canviat. Quines coses. Marcus! Octàvia, per fi. Feia estona que no et veia i ja no podia viure. Durant el sopar no t'he tret els ulls de sobre, però tu t'has passat tota la nit mirant les ballarines. Estimada, sols pensava en tu. Tremoles? Tinc por, Marcus. No has de tenir por de res. Jo sóc aquí. Però per quant de temps? Jo solament sóc una esclava. T'equivoques, Octàvia. Jo sóc el teu esclau. Oh, Marcus, tu pertanys a Roma i jo sóc tan poca cosa. No ho diguis, això, Octàvia. Tu vals un imperi. He vist belleses arreu, no
dones que no tenen res, sols els teus ulls tenen misteri, val un imperi amor meu. Les teves mans i els cabells són com espugnes d'estel, sols contemplant-te fas que m'esveri, vas un imperi amor meu. Sols contemplant-te fas que m'esveri, vas un imperi amor meu. Sóc una esclava tan sols que no en sabia d'amor. Per mi el sexe és un misteri, val un imperi amor meu. Sóc pura com una flor i tendra com una llum, i sóc donzella, essent tan bella, val un imperi amor meu. I sóc donzella, essent tan bella, val un imperi amor meu. L'amor junts descobrirem, de l'amor junts gaudirem. Sols contemplant-te fas que m'esperi, vas un imperi amor meu. Sols contemplant-te fas que m'esperi, vas un imperi amor meu. Passa, aquí estarem més tranquil·les. No és pas això el que em diu el meu instint. Sento una gran agitació al meu voltant. Tot el terra es belluga sota els meus peus. És una nit de nervis, però tranquil·la. Si tu ho dius. Bé, de fet, tots estem una mica alterats. Demà és un dia decisiu per a les nostres vides. Per què m'has fet venir? Jo no podia anar a consultar l'oracle, tot s'ha precipitat. Per això necessitava que vinguessis. Les consultes a domicili són més cares. No hi fa res. El motiu s'ho val. T'escolto. Vull saber quin serà el nostre destí. Necessito més dades. Crasso, el meu marit, cònsol de Roma a la província, pot ser nomenat senador i vull saber quines possibilitats té. Va, política, política. Creia que eren qüestions d'amor. Per mi és molt més important. Pots dir-me en quelcom? Ho intentaré. Malgrat que avui no és un bon dia. Els idus no em són favorables. Oh, t'ho prego, intenta-ho si més no. D'acord, però necessitaré alguna cosa del teu marit. Quina cosa? Algun objecte del seu propietat, roba o qualsevol altra cosa. Ja ho tinc. Bé, anirà bé, això? Què és això? Una corona de llorer que va guanyar en una cursa de quàdrigues. Un episodi lamentable. Se li van desbocar els cavalls i va ser el primer d'arribar, encara que arrossegat i ple de blaus. Tot un atleta. Sí. Aquest assumpte va afectar molt la seva carrera com a àuriga. Després va decidir provar el llançament de javelina. I, curiosament, sempre llançava cap on seia ma mare. Aviam, si ho tenim tot. Oh, que emocionant! Sí, veig coses. Mira aquells ossos. Ja ho sé
sento, ja em parlen. Ui, què és, què és? El teu marit, el destí del teu marit és en mans d'un home. Ui, què passa, què fa? El tinc davant, sí, Crasso, el teu marit, el tinc davant. I què fa, què fa? Avança, espera, molt digne, seu amb uns grons blancs. La graderia del Senat. Se la manga la túnica. Oh. I es fa un bany de peus. Un bany de peus? Sí, és a la sauna amb els peus dins la palangana. Ell sempre fent el gandul. Un moment. Es treu la túnica ara. Ara? M'estalviaré els detalls. De fet, són petits. Ja. I ara es posa una altra túnica. És blanca i vermella. La toga dels senadors, finalment. Un moment. Ha entrat un home que li vol prendre la toga. Li estira i rodolen escales avall. Ai! S'ha fet mal. No, s'ha acabat la visió. Ui, digue'm què vol dir tot això. Sí, el teu marit té moltes possibilitats de ser senador. De fet, el Cèsar té intenció de nomenar-lo. N'estàs segura? Sí, però pot haver-hi un impediment. Algú pot prendre-li el lloc. Aquest maleït Caius. Algú pot parlar amb el Cèsar i fer-lo canviar de parer. El general de Lírius. Ell pot recomanar Caius davant del Cèsar. I tu veuràs aquest tal de Lírius? Sí. Espera't. Dius que és un general? Sí, el més prestigiós de l'exèrcit. Sortosament, porto tot el necessari. Peu de rat, de poca de nit, una de rat, cues de pansa, ulls de granota ben remenat. Peu de rat, de poca de nit, una de rat, aquest beuratge serà el miracle, serà eficaç. Si algú vols anar a buscar, si el marit vols enganyar, si algú vols perjudicar, la civil vine a consultar. La civil vine a consultar. Si has perdut les il·lusions, si et fa mal un ull de pot, la civil, la teva solució. La civil, la teva solució. Que emocionant. És de veure això, el general. Aquest beuratge, barrejat amb vi, farà que senti un gran efecte per al teu marit. Perfecte. No en tens pas un altre perquè el meu espòs sentia efecte per la meva mare? Ara he de marxar. Aquesta nit encara tinc feina. Demà ja sé qui tinc que consultar. Quins seran els gladiadors guanyadors per fer-ne les apostes? Oi, gràcies, Sibila. Si anem a Roma, et posarem un oracle per tu sola. No, gràcies. Hauria de sacrificar béns per llegir-ne les vísceres. I no ho suportaria. El meu pare era pastor. Adéu. Senadora, seré senadora. A Roma vull anar. Au, va, meneu, no siguis pesat. No sortirà bé, amo. El color del meu vestit ni tan sols fa joc amb els meus ulls. Sí, home, sí. Va, deixo córrer i escolta'm. Els porto ben posats.
Molt ben posats. Menys confiances. El pla és perfecte. Què pot sortir malament? Me'n pot caure un. Ja has vist que el capità Marcus feia ulls d'haver degollat per l'Octàvia. Va. I aquests cabells, que semblen d'espart. Així doncs, tu el crides des d'aquí a la terrassa i et fas passar per Octàvia. I tan sols he tingut temps de posar-me una mica de maquillatge. No et preocupis, amb la foscor de la nit no se n'adonarà del canvi. Aquesta cisa... I mentre tu l'entretens aquí fora, jo aprofitaré per entrar a la seva habitació i agafar el pergamí. Sí, au! I quan se n'adoni em matarà! No, gràcies! Desagraït, no vols ajudar el teu amo? No! Meneo, és un ordre! Encara menys. Per cert, ahir em vaig trobar el Lèntulo tractant d'esclaves. Ui, pobre, està desesperat. Li fa falta un enuc i no el troba per enlloc. Em va demanar si el podia ajudar i li vaig dir que no. Però... ben mirat. Oi que podria convertir un dels meus esclaus en enuc i regalar-li al meu amic Lèntulo? No cal, senyor. Lèntulo és un poca vergonya. No creus que si un dels meus esclaus em traís no seria raonable que ho fes? Amo, com podeu dubtar de mi? Faré el que em maneu. És molt amable, Meneo, molt amable. Encara que veient-me vestit així ningú ho diria. Doncs vinga, va, ràpid, no perdem temps. Jo m'amagaré allà darrere i quan surti el capità Marcus aprofitaré per entrar a la seva habitació. Sort, Meneo! I recorda Lèntulo! Tallo la tita. Si em veiés la meva família. Octàvia i sola. Aquest vespre tot em ve de cara. Octàvia. Dolça Octàvia. Senyor! No, Colometa, soc Caius. Calla! No, callo, Caius. Sisplau, senyor! La lluna plena, estimada, i estem sols. Deixa't anar i gaudeix del moment. Com vols que gaudeixi si no puc ni respirar? Com esperava aquest moment? Cada vegada que vinc a aquesta casa i et veig voltar per aquí amb la teva gràcil figura, estic a punt de tornar-me boig. Si coneguessis millor no t'erraries. No dissimulis més, sé que estàs tan emocionada com jo. Sento el batec del teu cor. Això és que em peten les dents. Estimada, puc notar el teu pit desbocat. Això és que em cauen. Tímida Colometa, no m'amaguis el teu vell rostre. Sisplau, senyor! Que discreta. He vist bellesas arreu, dones que no tenen preu. Sols els teus ulls tenen misteri, fals misteri, amor meu. Les teves mans i els cabells són com espurnes d'estel. Sols contemplant-te fas que m'esperi, fas que m'esperi, amor meu. Sols contemplant-te fas que m'esperi, fas que m'esperi, amor meu. Soc una esclava tan sols que no et sabia d'amors. Per mi el sexe és un misteri, va un imperi.
som pura com una flor i tendra com un nadó i som donzella i som tan bella val un imperi amor meu i som donzella i som tan bella val un imperi amor meu. L'amor junts descobrirem, de l'amor junts gaudirem. Sols contemplant-te fas que m'esperi, va un imperi amor meu. Sols contemplant-te fas que m'esperi, vas un imperi amor meu. Petita flor de la riba del riu, encara no estàs preparada per l'amor. Per Júpiter, quina força que tenen aquestes noies d'ara. Això és massa. Si em descuido, em viola. Aquest Caius és un sàtir. Meneo, què passa? Res, amo. Si us ho expliqués, no us ho creuríeu. Deixa't de romanços. Fa mitja hora que estic esperant aquí amagat i el capità Marcos no surt de la seva cambra. Però si faig el que puc, i tinc un èxit. Recorda, tu fes la teva feina, fes sortir el capità. Recorda l'Èntolo. Molt bé, molt bé. Tots els homes sou iguals. Sempre penseu en vosaltres. Tu a la teva feina. Tu a la teva feina. Vinga. Oh, la tita. Capità? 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 Vos altra vegada. Capità, fa una eternitat que us espero. Senyora, jo no puc, estic acompanyat. Com? Ja sabeu, dels meus pensaments, atacs, batalles, lluites. No està gens bé fer esperar una dama, però n'hi ha un bany i m'he arrugat com una pansa. Sina, hi ha un malentès. No, cap malentès. La segona porta, la de color blau, com el cel d'aquesta nit. No ho vols entendre. Ets tu qui no es vol entendre amb mi. Tingues pietat d'aquesta pobra dona que pateix d'amor. He de declinar la teva amable invitació i tornar-te això. Què és això? Diners? Oh, capità, m'ofens? No és la meva intenció fer-ho, però no puc acceptar els vostres diners. Què? Són els diners que m'ha ofert el teu marit. El meu marit? Per tots els déus jo no entenc res. Però si tu hi estaves d'acord. Què? Ell mateix m'ho ha explicat tot. Que jo hi estava d'acord? Se sacrifica per tu. Ell és un home molt comprensiu. Comprensiu aquell tros d'ase. Agafa'ls i oblidem-ho. Per tots els déus jo em torno boja. El meu marit pagant els meus amants. S'arruïnarà. Això no quedarà així. Ara mateix ho aclarirem. Aquest home és un viciós. Jo no puc fer res més, Sina. Quan a tu, capità, no saps el que fas. Senyora? Ja vinc, amor meu. Entro en batalla. Quin poti! En Caius que vol abusar de mi! L'amo que vol veure'm convertit en un eunuc! I la Sina voltant per la casa! I jo amb aquestes vestidures! No, sisplau, capità, així
És Clàudia! Què fa ella aquí? Quin embolic, hòstia! Estic confosa, Marcos, tot va tan de pressa. Ho comprenc, amor meu. Tants anys defensant la meva virtut, esperant l'home de la meva vida, i ara així tu, de sobte? Sí, amor meu, així sóc jo, guerrer, impetuós. I ara, enlluernat pels teus ulls, m'he deixat portar pel meu instint. Ai, t'estimo, capità. I t'ho he dit, però ara no ens podem deixar emportar per la passió. Tot arribarà. Serà com tu vulguis. Et faré la meva esposa. I després seràs meva. Però ara he d'anar-me'n. Fins demà, capità. Adéu, amor meu. Les hores semblaran segles. Ave, capità. Ave, dolça Octàvia. Meneo! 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 Vine als meus braços, Meneo! Vine! Un altre! Pel que es veu, sóc irresistible. Ai, Meneo, ho has fet molt bé, ho he sentit tot! Però si no he fet res, amo! Ai, Meneo, quina veu tan dolça! Quina veu tan meravellosa! Ai, que bonica aquesta veu! Però comprometre't en matrimoni poder ha estat excessiu, no trobes? Però, senyor... Ai, he vist el pergamí, Meneo, he vist el pergamí! Seré senador! Seré senador! Abraça'm, Meneo, abraça'm! Oh, i vinga! Perdó! Ui, l'esclava de Síria! Això, Octàvia, ara vull dir, Clàudia, no pensis malament, és una llarga història. Ja ens anàvem al llit. No, bé, d'això, Clàudia, bona nit. No pensis malament, això és una llarga història, saps? No ho expliquis a ningú, que seria molt difícil d'entendre, oi? I tu? Arreglo com puguis, però no em traeixis, o si no... Perdona'm, senyora. No deus pas haver vist callos, el meu amo. L'he de trobar. Sina treu foc pels queixals. No l'havia vist així des de la seva nit de noces. Quan Callos es va presentar ben borratxo i amb un pèl d'obelisc al cap. Però digue'm, fa gaire que ets a la casa. No t'havia vist mai. Molts anys. És estrany. Però sempre a la cuina. Quina nit, oi? Sí. Aquests amos nostres estan mig guillats. De sobte, au, a quedar-nos a dormir aquí. I tot per aquesta dèria del Senat. Sí. Ai, ets poc parladora, oi? Sí. Però digue'm, tu que ets de la casa... Vine. No deus pas conèixer bé Meneo? Sembles una dona discreta i potser podries ajudar-me. Jo no sé, no sé. Mira, fa molt temps que m'agrada en Meneo, però ell, tot i sent veïns, no s'ha fixat mai en mi. No té perdó. En canvi jo, cada cop que el veig, és tan home. Això sí. Tan viril. També. M'agradaria tant conèixer la fons. Molt a fons? Molt. Si hi ha nits que no dormo pensant en ell. Caram. I ja ho sé que soc boja. Ell ni em mira ni em coneix pràcticament. Però sempre hi ha una esperança, oi? Oi, tant. Ja veuràs que les coses canviaran aviat. Si tu dius... Sí, ja veuràs que aviat estarà per tu. Ah, molt bé. Ho desitjo tant. Mira.
deixes bé? Parla-li de mi. Amb discreció. Jo em moro de vergonya. Ho faré. Realment és fantàstic aquest noi. Oi que sí? Sí, jo el conec bé. Val molt la pena. Molt bé. Doncs va, ajuda'm. Però que això quedi entre nosaltres, de dona a dona. Això, de dona a dona. Molt bé, perfecte. Quedem així. Bona nit. Ves per on? Això em reconforta. També agraden les dones. Colometa! Oh, no, tornem-hi! Quina nit, quina nit! Mira aquí, mira aquí, mira aquí. Caius, què et passa aquí? Oh, gràcies, jo. Et compro aquesta... Va, aparta't. Pots haver dit aquest escàndol? Res. Què passa, Octàvia? L'amant del capità! Jo no la conec. Tu calla, Sati. Marcus, qui és aquesta dona? La cuinera! No puc més! El mut! Oh, no entenc per què em rebutja. Li agraden els esclaus. Estimo un pervertit! Vengem-lo. Cuita! Vull que aquesta sala sigui digna del general Delirius. No, Octàvia, les flors més a la dreta. I tu, Meneo, puja a vida al celler. Sí, senyora. De la bota del racó? Naturalment. I espero que el lamentable episodi d'ahir t'hagi escarmentat. Senyora, jo vaig ser víctima de les circumstàncies. Quines circumstàncies? El vostre marit? Ja. Au, vés al celler. I tu, Octàvia, no hi tens res a dir? Que sóc molt feliç, senyora. Vaja, almenys algú de la casa va passar-s'ho bé ahir. Així doncs, el capità Marcus... Sí, senyora. Doncs això no està gens bé. Tu saps que jo t'estimo quasi com una filla. Això que una esclava i un capità del nostre exèrcit no pot estar bé. Però ell m'estima. Ell vol casar-se amb mi. No pot fer-ho amb una esclava. Em comprarà. Ui, tu no estàs en venda. Si has de ser lliure, serà per la meva voluntat. I no els vull per res els diners del capità. Però jo l'estimo al capità. I també us estimo a vos. I estimo a l'amo. I si m'allibereu, guanyareu una filla. Ai, no sé. No està ben vist alliberar esclaus. I si m'allibereu i guanyeu una filla i llavors jo em caso amb el capità Marcus, guanyareu un fill, capità de l'exèrcit. Això ja m'agrada més. Capità i amb molt de futur. Ja ho veurem, eh? Vinga, les flors. No. Deixa. Tot ho he de fer jo. Ves a arreglar-te una mica per si surt Marcus. Ai, sí, senyora. Gràcies, senyora. Un gendre capità. M'agrada. Hola, Colometa. No em vinguis en compliments. Tu ets el culpable de tot el terrabastall que es va organitzar ahir a la nit. No vull ni veure't, ja t'ho he dit abans. Pensa que tot ho vaig fer per nosaltres. Jo no necessito que vagis amagat per la casa amb un esclau disfressat de dona.
deixo córrer. Lo important és que vaig aconseguir veure el pergamí. Sí, ja m'ho has dit tot això. És tan increïble com la història del capità, del general d'Incògnit. Mira, lo important és que nosaltres ho sabem i en podem treure profit. En canvi, en Caius... Ai, no em parlis d'en Caius i la Cinna. Una cosa és convidar-los a sopar, però tenir-los ficats a casa és massa. On són? Suposo que encara dormen. Es veu que aquesta nit han tingut una baralla de 1000 diables. Què em dius? Ja saps quin geni gasta la Cinna. Ui, pobre Caius, pobre Caius. Fa pena el teu enemic polític. La vida política és una cosa, però davant d'un perill públic, com és la Cinna, cal tenir solidaritat amb en Caius, pobre Caius. No m'acaba d'agradar aquest guarniment. Vaig a buscar més flors. Doncs a mi sí que m'agrada aquella safata. Em draparé una mica. Estic perdut. El general! Què puc fer? Començaré a guanyar-me'l. Benvingut, noble patrici! Aquesta casa sonora de rebre't. A mi? I tant! Sé que ets amic del capità Marcus. I els amics del capità Marcus Galanus són els meus amics. Ah, sí? Ave, ciutadà! Ave! A veure si això serà una ensarronada. Però no quedis d'aquí en peus. Seu, reposa, posa't còmode. Seu, reposa. Permetem que et presenti. Soc Cassio Crasso, cònsol de l'imperi d'aquesta província. Ah, i aquesta és Filippa. Filippa, la meva esposa. Filippa, vine, acosta't. Acosta't més, Filippa. Una mica més. Ah, així. Aquest senyor és... Ara no sé qui és. Senyor, el seu nom? El meu nom? Sí, no recordo que m'ho hagis dit. Metelo Expositus. És Metelo Expositus. Amic del capità Marcus. Amic de Marcus. Sí, això sembla, però això ja No, i ara, de cap manera. Però, seri, estem encantats que siguis aquí, oi, noia? I tant. Seu, reposa, i mentre esperes el capità... Però jo no... Però què? Va, seu, reposa, estira les cames, estira. Prova aquest friquini. Prova el friquini, aquest està molt còmode. Volem que estiguis com a casa teva. Oi, Filippa? I tant. No voldria molestar. Prou. Ja està bé d'aquest color. Ai, i parlant de color, esteu molt pàl·lid. És l'emoció, aquesta rebuda. Vols una mica de fruita? Ulleres com pesa. No. Una mica de vi, potser. Porta-li una copeta de vi al nostre convidat, Filippa, porta-li. Sí, però no pas d'aquest. Vaig a buscar-te una autèntica ambrosia. Torno de seguida. Però si aquest vi és molt bo. En fi. Amic meu, bevem. Bevem en honor teu. Però a veure, tant d'hora? Sí, home, sí. Un dia és un dia. I quan es té l'oportunitat de veure un personatge tan important, Ai, la mare. Salut! Salut.
precisament arribes un dia molt important. Avui tenim l'honor d'acollir a la nostra humil mansió un gran personatge, un dels més grans herois de Roma. Jo no el conec personalment, però sento per ell una gran admiració i una gran valentia. Vull dir, ell és un gran home i un valent soldat. Bueno, doncs si aquest home ha de venir, jo faig... No, què dius, amic meu? No, i ara? No crec que digui sento aquí, oi? Que bé. I ara permetem que parli de mi. No acostumo de fer-ho, però ja que ens hem fet amics... Ah, sí? Vull que em coneguis millor. Ai, la mare. Aquesta colònia és una perla. No vull pecar d'immodèstia, però el Cèsar pot estar orgullós de la meva feina en aquesta colònia, i tan orgullós. Té, noble patrici, aquest és un vi de les grans ocasions. Però jo... Res, beu. Beu i gaudeix-lo. Salut! Salut, i que em duri. Aquest beuratge que va preparar la Sibila serà el toc definitiu. Bon vi, Sí, sí. Precisament, aquesta colònia és una perla, una bassa d'oli, com deia. Ningú els baralla, tots van firmes. Oh, Crasso! Ets un gran home. De sobte sento una gran admiració per tu. I ara? És un honor, senyor. Perfecte. Sí, ets un gran home. Què puc fer per tu? Bé, ja ho saps, ja ho saps. Ai, molt bé, amic nostre. En parlem més. En general, ens pots ajudar molt. Generalment no necessitem ajuda, però hi ha aquest tal Caius. Caius? Sí, un veí de no gaire confiança. I amb una dona... Bueno, jo ara marxo, Adéu, amic. Ui, i ara? Quina mania. Seu, reposa, i beu. Au, nosaltres anirem a buscar el capità Marcos. Descansa, com si fossis a casa teva. Sí, aneu, jo us espero aquí, Senyor! Metelo! Però què fas aquí? Ai, meneu, que no entenc res. Però què feies tu aquí amb els amos? No sé, he entrat, m'han vist i se'n volen quedar. Però t'has tornat boig! Segurament sí, perquè no entenc res. Apa, tranquil·litza't, home, va. Digue'm. He vingut a buscar els diners i de sobte, quan m'han vist com si fos un déu, seu, noble senyor, beu, descansa. Això és que t'ha confós, home. Naturalment que m'han confós, perquè jo de senyor... El cas és que creuen que sóc amic d'un tal Marcos. Marcos? O en Crasso? Marcos. En Marcos? I en Marcos? Per què? Què ha passat amb en Marcos? És igual. És una llarga història. És una llarga història. No cal que et preocupis. Mira, a mi ahir em tenien així d'incògnit. I aquí em tens, noi. El cas és que he agafat molt a pressa, tu, amo. A Crasso, una altra vegada. Sí, és un gran home. Què vols que et digui? Ahir era l'enemic del nostre poble. Sí, però el cas és que val molt. I això? És un sentiment que em surt de dins. Del cor? No, de l'estómac. Un sentiment visceral. No sé. El cas és que he vingut a buscar els diners. On són? Espera. Té. Ara te'ls poso. Bon dia, Meneo. Té. Vés-te'n. I no tornis. Va, vés-te'n. El meu Meneo, records de Crasso. Meneo, què vol dir tot això? Clàudia, preciosa, oblida-ho. Li has donat diners. Un esclau no en pot tenir de diners. Està prohibit. És un deute de joc. Meneo, tu i els teus embolics. Segur que estàs posat amb algun assumpte lleig. No, Clàudia, es tracta d'un assumpte molt important.
de l'alliberament de tot un poble. Mineu, poden matar-te per això. Oh, Clàudia, no ploris per mi. No ploro, no m'ha ficat alguna cosa avui. Potser et vas fer una idea equivocada de mi. No me'n parlis d'ahir. Quina vergonya, mira que confondre't amb la cuinera. I tot el que em vaig dir de tu mateix. Dona, jo no sabia que t'agradava tant. Oh, Mineu. Oh, dolça Clàudia, saps tan poc de mi. Me comença a fer una idea. Clàudia, criatura, jo puc donar-te tan poc. Només sóc un esclau tastador. Doncs tasta'm, Mineu, tasta. Que estàs fort. He fet exercici. Al gimnàs? A galera. Jo vaig néixer a l'Empordà, un esclau de primera, m'agradava navegar i em van fotre una galera, sempre el van encadenat. Em vaig anar fent gran i la mare presumia d'estudiar que ella tenia un fill treballant un banc. Els marejos i el creuet em van debilitar. Quan em van tornar a la costa no valia 4 rals. Els meus amos em compraren i em feren tastador. I ara menjo com un lladre, i ara menjo com un lladre. I ara visc com un senyor. Casa't amb mi, sóc un esclau que em tens al cor. Tens una gàbia amb aquests ulls que m'emboixeixen i aquesta pell de Bruna i Clàudia. Els meus amos em compraren i em feren tastador. I ara menjo com un lladre, i ara menjo com un lladre. I ara visc com un senyor. Noble, metelos pòsitus. On és? On és? Deu ser. Potser deu ser en Marcus, perquè tampoc el trobo. Crasso, et buscava. Ah, em buscaves? A la porta del jardí, la guàrdia ha detingut un home que fugia amb una bossa amb diners. Es veu que es tracta d'un d'aquests independentistes. Ha confessat que aquí a la casa hi ha un còmplice. Un còmplice? Sí, i et convé de tenir-ho el més aviat possible. Al Cèsar no li agradaria saber que per la mansió del seu cònsul s'hi passeja gent d'aquesta mena. Maleït sigui. Si el general se n'assabenta, estic perdut. Això va bé. Quan pitjor ho tingui en Crasso, més fàcil m'hi posarà. Si pogués parlar amb el capità Marcus sobre els gustos del general Delirius, potser li podria preparar un obsequi del seu gust per quan arribi. Tot ajuda, tot ajuda. Esperis aquí, ara mateix avisa el capità Marcus. Esperaré. Quina nit! La veritat és que em feia falta una mica de distracció. Això d'anar d'incògnit està molt bé. Dóna tanta independència. L'altre independentista. No t'escaparàs. Al Cèsar li agrada saber que captura enemics de l'imperi. Què? Ja ets meu! Auxili! Oh,
Crasso! Ajuda, auxili, Crasso! Què passa? Què són aquests crits? Ja he capturat aquí un traïdor! Qui m'insulta? Jo, maleí, tota la vida recordaràs de Caius Sempronius. Qui és aquest home? Un lladre! Per Júpiter, hi ha un lladre! Ho pagaràs molt car! I el general voltant per aquí. Aviseu la guàrdia! Què és aquest escàndol? Per orar, general Delirius! Marcus, ajuda'm! Amic de legió! Què? El general? Llavors l'altre? General, esteu bé? Què significa aquest ultratge? Vull morir! No t'emmunyis per això, deixa-m'ho a mi! General, estic desolat. Qui ets? Cassio Crasso, l'amo de la casa i cònsol de la província. Com pots permetre que a casa teva s'atropelli un general de Roma? Ai, no ho sé. Mireu, ja cal que tremoleu, que ningú no enteneu d'un vencedor. Renoi, mireu-me, soy l'heroi que ha fet de Roma la més gran nació. Soc jo, el noble general que mana a l'exèrcit més guerrer. Soc jo, una explicació. El juro convertir aquesta casa en un femer. El general està enfadat. Aquí va de casa enfocat. Quina desgràcia de confusió! Una confusió que no té perdó. Calleu, és hora que em pregueu. També per pas enterar l'honor. Renoi, quina humiliació. Som el més gran de la nació, tractat com un mandó. Senyor, això ha estat lamentable. Ja us vaig dir, general, que això d'anar d'incògnit... No hi fa res, ha estat perfecte. Ara ja sé quin parell de pallos opten al càrrec del Senat. Cònsol, he trobat amb aquest que sortia de la casa amb els diners. Amic Crasso! L'amic de Marcus? Qui és aquest home? El traïdor! Aquest és el traïdor, general Delirius! General Delirius? Sí. General Delirius Maximus? Sí? Ja no te'n recordes, oi? No te'n recordes que quan eres un centurió destacat a Manacor vas enamorar una oslota? La platja, la lluna i unes copes de pomada van fer que caigués rendida sobre el teu uniforme. Si me'l vaig treure. Després, l'abandó i l'oblit. Per a tu, una aventura d'estiu. Per a ella, una criatura de 4 quilos. Llavors tu... Pare! Oh! Pare! Fill! I aquesta és tota la història, Metelo. Vaig ser traslladat a Roma i allà els meus deures a la milícia no em varen permetre tornar a Manacor. Sempre he guardat un record molt especial de la teva mare. Però, si hagués sabut que tenia un fill... Ella no volia saber res de tu, ja ho saps. Els comentaris... Però tu com ho sabies? Poc abans de morir m'ho va explicar tot. I jo, sense saber res. Ja era la seva vergonya. Home, agraciat no és gaire, però vergonya, eh? Oblidem-ho, no ens hauríem d'haver conegut mai. Oblidar-ho? Mai. Tu ets el fill que sempre he desitjat. Vindràs a mi a Roma i et donaré tot el que no vaig poder-li donar. Mai tu ets enemic del meu poble. Quin poble? El meu Catalònia. Però què et dius ara? Roma és la nostra pàtria. Això és una colònia de l'imperi. I un rel, retireu les forces d'ocupació i doneu-nos llibertat. Ja hi som. Opressor.
No exageris, Metelo. Deixa que passi uns quants segles. Segur que ensenyareu amb orgull els edificis romans i les vostres quadrigues passaran per sota els nostres arcs. Això mai. Dóna temps al temps, Metelo, temps al temps. I ara, si et plau, vés a buscar Caius i Crasso. Vull parlar amb ells. Llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Hauré de parlar amb el Cèsar. Al capdavall, pel que sembla, amb un estatutet i deixant-los parlar la seva llengua, es conformaran. Mentre paguen els impostos... Ens cridaves, noble Delirius? Realment el que ha passat aquí no m'havia passat mai. Ai, perdona'ns, tot ha estat una confusió. No en parlem més. Com es podia imaginar que un general entraria així a la casa? La meva ira s'ha calmat gràcies al fet de retrobar el meu fill. Oh, un noi molt simpàtic, per cert. Sí, i molt eixerit. D'això, volia parlar-vos de Roma. Jo només volia fer un servei al Cèsar detenint un enemic. Ha estat ell que us ha donat una puntada de peu, ell? Jo no sabia qui era. Sí, però els senadors no poden donar puntades de peus als generals. S'és vist, això. Un senador no pot donar i no pot tenir traïdors per la casa. Déu! Enllestim això del Senat. Parlaré oficialment i després anirem a dinar. Caius, avisa a tothom. Sí, senyor. Sí, senyor. Pregunteu i respondré a tot. Pregunteu-me. Què? Que sé les respostes que vol el Cèsar. Sí, sóc el més indicat per ser senador. Pregunteu-me que us respondré a tot. Que potser Marcus va ensenyar-te el pergamí del Cèsar? No, i ara? Bé, me'l vaig trobar, el vaig veure i el vaig llegir per sobre. Així que anaves ben preparat per l'examen, oi? No, si ja m'ho sabia tot, jo abans sí. Sou molt espavilats en aquesta terra. Gràcies. Pregunteu-me, respondré a tot, pregunteu. Que n'ets de pesat, deixem-ho. No cal fer cap pregunta. Maleïts, i ara que m'ho sabia tot i tant que em va costar. Ave, general. El Cèsar em va confiar una missió difícil. Decidir qui seria el proper senador per la província. Qui millor que tu per fer-ho? I després de tot el que ha passat, ja he pres la meva decisió. Posa't bé. Quina emoció! Visca el general Delirius Maximus! Pilota! Silenci! Silenci! Quinyenci! Tu, Caius, ets un dels homes proposats. I per orar que has fet mèrits tots aquests anys. Molts. Era el meu deure, general. Negociat per aquí, transacció per allà, fem país, vaja. I tu, Crasso, posseeixes l'afecte del Cèsar. Aquesta província és treballadora i encén. I paguem els impostos. Tots dos esteu fent molt bé la vostra feina. Per tant, és difícil prendre una decisió. Malgrat tot, ja l'he presa. El futur senador serà... Metelo, el meu fill. Jo? El lladre, Independentista. Si Metelo serà senador, jo el tindré a mi a Roma. Mai, no em passaré l'enemic. Ai, adéu les orgies. Adéu diners. Adéu torreta, la viàpia. Adéu, que la via dos. Fill meu, fes-me cas. Tu dec per la memòria de la teva mare. La meva mare no ho hagués volgut mai veure-me assentat en un escó romà. Sigues pràctic, Metelo. Des del Senat pots defensar les teves idees.
aconseguir un estatut, una autonomia, i de mica en mica, m'entens? Vist així... Celebrem-ho i que no se'n parli més. General, Octàvia vindrà amb nosaltres. Sí, a casa't i coneix els teus fills. Així després no tindràs sorpreses. Octàvia i Marcos, tu ho sabies, Filipa? No m'havies dit res, ho sabies? Sí, i espero que no hi posis pegues, ja que no pots ser senador conformat amb un capità a la família. Tu inútil, si haguessis atrapat l'autèntic lladre, ara seria senador. Ja ho tinc pensat. Ampliaré el negoci i faré més diners. Crearé una multiprovincial. Si no puc fer política, entraré a la Jet Set. Vols venir amb mi, Roma? Tu calla, traïdor! Home, Mineo. Tants anys de lluita i de jugar-nos al coll, i ara au, de sobte, a Roma. I les nostres ideals a fer punyetes. Del Lírius té raó. Aquí l'únic que fem és ensenyar llençols pintats al ciel. Des del govern podré fer més feina. Estàs enlluernat per l'encàrrec, home. Soc pragmàtic. Doncs vés a Roma, vés. Jo seguiré aquí i continuarem la meva lluita. Ja veuràs, Mineo. D'aquí 4 dies aconseguiré un estatutum i et faré cap del govern autònom. No! Oh, Mineo, ets l'esclau més independent que conec. I m'agrada. Sóc així, jo. Visca Roma! Visca el Cèsar! Visca Catalònia! Visca! Tranquil·la, en una colònia, s'ha vist remoguda per aquesta història. Vosaltres heu vist el que ha succeït. Esperem que us agradi aquesta rulí. A Roma no anirem, no podem viure a la capital, però ens en conformarem. Quan la bossa sona, pots conformar-te si no vas a Roma. I tenim diners, no deixes que haguem d'arribar al poder. Dolça Catalònia, tant si es vol com si no es vol. Ningú just descobrirem, ningú just gaudirem. Sols contemplar-te fas que m'esperi, fas un imperi amor meu. Sols contemplar-te fas que m'esperi, fas un imperi amor meu. Casat amb mi, sóc un esclau, que tens el cor dins d'una gàbia, amb aquests ulls que m'embrogeixen. I aquesta pell de pluna Clàudia. Mireu, allò que ens aplaudim, que per vosaltres va aquesta barbulla. Renoi, això no faria.
en una colònia feliç revoluda per aquesta història. Vosaltres heu vist el que ha succeït, esperem que us agradi aquesta melodia. la pantalla.